trobar pau mai no ha estat senzill. Tanta evolució, no ha aconseguit respecte per tots els pobles. Tranquilo, tranquilo. Pero vamos a hostiar. El temps no sembla haver curat totes les ferides que durant anys han patit els qui mai manen. Per què no podem passar full a la història? Per què no podem viure sense por, sense cap ressentiment ni odi i amb orgull de poder ser del món. Ser del món. La pau és cara per als governs, la justícia és sempre pel qui té més i tu no els importes. Dialogar no és conquerir, la mentida és el seu camí absurd. Sembla convèncer. Per què no podem passar full a la història? Per què no podem viure sense por, sense cap ressentiment ni odi i Els alumnes de l'Institut Mig de Sevilla volem posar de manifest el nostre absolut rebuig vers les polítiques de retallades del govern que estan posant en perill la qualitat de l'ensenyament públic. Hem vist com s'han injectat milions d'euros de les arques de l'Estat, diners que són de tots, en la banca privada. I no volem callar-nos davant d'aquesta política que creiem és criminal. És per això que avui som aquí, perquè veiem com ens afecten aquestes retallades. El centre ha augmentat en més de 50 el nombre d'alumnes respecte a l'any passat i tot i això s'ha reduït la plantilla de docents amb 5 professors menys. Les substitucions arriben 2 setmanes després que el professor agafi la baixa. Això, alumnes com jo, que som de segon de batxillerat, ens preocupa moltíssim, perquè si un professor es posa malalt abans de la selectivitat, no arribaria un altre professor en 3 setmanes i això voldria dir que perdria un temari que és essencial per aprovar les selectivitats, les proves d'accés a la universitat. S'ha reduït el pressupost de funcionament de l'institut un 40%. Això afecta el manteniment del centre, les reparacions de les eines de treball com els ordinadors i projectors o les fotocòpies. Ja s'ha reduït moltíssim el nombre de fotocòpies, els dossiers que ens passen els hem de pagar. Volem mostrar també el nostre rebuig contra les retallades dels sous que pateixen els professors. Estem parlant d'una retallada d'un 20% del sou, que equival aproximadament a 6.000 euros l'any. Per aquestes raons i més, ahir l'alumnat en la seva majoria va fer vaga i avui som aquí, alumnes i professors, units en desacord contra les polítiques esmentades. Cal dir que la nostra és una lluita amb un objectiu comú. Aquestes retallades afecten tant alumnes com a professors. Per tant, el col·lectiu educatiu en general lluitarem perquè creiem són possibles polítiques alternatives que aboguin per l'educació i no que hi vagin en contra. Gràcies.
passant.